El president de la Diputació, Jorge Rodríguez, ha eixit en defensa del cogerent de Divalterra, Víctor Sauquillo, en manifestar que pot ser s'haja clavat la pota, però no la mà. Així ha respost el president de la Corporació Provincial en preguntar-li per la continuïtat de Sauquillo en el càrrec, després que l'auditoria interna traguera a la llum unes factures en begudes alcohòliques atribuïdes a l'empresa pública en concepte de dietes. Per una banda, se'n dona és a una torpesa, probablement, a la torpesa de, com jo sempre dic, clavar la pata però no clavar la mà, que jo crec que això és el que és essencial en aquest cas. És cert que jo crec que hi ha una sèrie de factures que es paguen que en la meva opinió no haurien d'haver-se pagat, però no és menys cert que des del moment en el que això es sap és la pròpia Diputació de València la que ho fa públic. És la pròpia Diputació de València la que a través d'un comunicat sobre una reunió entre el president i la vicepresidenta li demana de manera immediata al cogerent que pague aquestes factures i, de fet, el cogerent ja abans havia demanat a l'auditoria que se li auditaren totes les factures i, per tant, que ell procediria a pagar-les personalment. Pues, sincerament, em preocupa que puguin haver altres coses que s'escapen que realment siguin greus, perquè això, al cap i a la fi, és algo que pot ser opinable, però, des de luego, no és una qüestió greu. Serà opinable si és o no ètic o si es deuria o no haver fet, val? Però no estem parlant d'una qüestió ni de cap tipus de gravetat. Rodríguez ha insistit que cal abordar una reforma del model de Divalterra i que les errades que han eixit a la llum evidencien encara més la necessitat de fer-ho. En aquest sentit, Rodríguez ha explicat que l'empresa pública ha de centrar-se simplement en la promoció econòmica dels pobles, objectiu per al qual va ser creada. Una modificació que anara permetent per un costat que les brigades passaren al consorci. El consorci sempre ha sigut un consorci de prevenció i extinció, però, sin embargo, la batalla de prevenció l'estàvem fent a través de Divalterra i no del consorci, pensant en que moltes de les qüestions que venien fent-se des de l'empresa pública les pot fer la mateixa Diputació, com va ser, per exemple, en el cas de tot el sistema tributari que ja vam assumir a través del call center farà pues, quasi ja un any, no? Que també la part de medi ambient anarà passant a medi ambient i que turisme, el personal de turisme que està a Divalterra passarà directament al patronat de turisme, que a més sembla el més lògic. Això permetria que l'empresa pública de la Diputació de València fora estrictament allò per al que va ser creada. Perquè realment tancar l'empresa el que t'impediria seria disposar d'una part per a la qual jo crec que sí que pot ser útil, que és per a la part de promoció econòmica. El que passa és que realment el que, si d'alguna forma anem transferint tots aquests departaments cap al consorci, cap al patronat o cap a la Diputació de València, sí que va permetre tindre una empresa àgil en matèria de promoció econòmica. En aquest sentit, el president de la Diputació ha manifestat que la reforma de Divalterra es durà a terme amb molta cura, tenint en compte que l'empresa pública està integrada per 700 treballadors. Estem parlant de moltes famílies i hem de tindre l'absoluta garantia de que això no va ser Canal 9-2, que així el que anem a fer va ser en molta cura i en els informes jurídics que així ho justifiquen i permeten que es faci amb el màxim de garanties. També és cert que hi ha una qüestió que jo crec que és molt lògica. Si estem parlant d'una empresa que té en aquest moment al voltant de 700 treballadors i que, per tant, du aparellada tot un aparell directiu i gestor perquè diguem, hi ha molta gent a la que gestionar, en la medida en què hi ha menys treballadors, pareix lògic reduir el número de persones responsables de gestionar o de dirigir aquests treballadors. I de nou, els mitjans de comunicació han insistit. Es mantindrà el càrrec de Sauquillo després de la reforma? És que jo torno a dir el mateix. Jo entenc que per a vosaltres siga un tema essencial. Per a mi l'essencial és la reforma conjunta de la empresa. No? Per a mi, des de luego, no hi ha ningú motiu objectiu per el qual no poguera estar en aquesta nova etapa. Rodríguez, que ha respost a totes les preguntes formulades pels periodistes al voltant d'aquesta qüestió, també ha tingut paraules per a la vicepresidenta Mònica Oltra, qui expressa la seva sorpresa per la falta de dimissions. Al final estem parlant d'una situació que pot ser incòmoda, val? Però estem parlant d'una situació que, en la meva opinió, en ningú cas, rosa ni el que pugui ser corrupció, ni corruptela, ni res per l'estil. Jo crec que ha hagut una voluntat manifesta per part del Partit Popular de magnificar un fet que torna a dir que crec que és una clara torpesa i torna a dir que pot ser ja enclavat la pata, però des de luego no enclavat la mà. I el que sí que tinc molt clar és que un fet com este no pot acabar ocultant la realitat del que ha passat en l'empresa al llarg del temps. Que el PP hagi volgut magnificar este fet, a mi em pareix absolutament lògic dins de lo que és pues, la batalla política, per dir-ho d'alguna manera,
i que la vicepresidenta Oltra d'Assombre li deixi d'assombrar, pues, torna a dir el mateix, que entra dins de la capacitat que cadascú tingui d'assombrar-se. El president de la Diputació ha realitzat aquestes manifestacions després de la presentació del Pla d'Infraestructures Turístiques de 2016, per al qual la Corporació Provincial destinarà 1,5 milió d'euros.